45 segons pel Voltregà. Donen els primers timbals a les comes per donar recolzament al seu equip. Contra l'ara, el gol d'Eric Vargas, que ha pescat una bola aèria, per dir-ho d'alguna manera, i ha acabat sorprenent a la Gidetti fent el primer gol del partit. Veurem la repetició perquè ve d'un refús, no?, de Tom Baliu, sí. Intentant tallar aquesta bola, la bola queda a l'aire, i molt atent Eric Vargas. Però havia de ser un el tercer equip més golejat, Joan. Roger Bars, ja ho veuen amb la màscara. Compte el gol, el gol de Roger Bars, que s'acaba d'inventar. Ha rebut a la mateixa línia de la porteria, pràcticament sense angle, ha fet un bon dribbling i ha superat a Blai Roca. Una acció de genialitat de Roger Bars per posar l'empat a 1 en el marcador. Aquí veuen. Donem aquesta bola pel Voltregà, Gallifa, l'acció individual, no sé si l'euro contra 1 i ara Peus. I tens mort, demanat pel Francesc Linares. A 2:54 per arribar al descans. Escoltarem el tècnic de l'Igualada. Dame no! ¿Qué? Falta! ¿Qué dices? D'aquesta primera meitat. I va Vargas, punta el primer llançament. Fa l'enganxa i gol! Acaba d'avançar-se. De nou el Voltregà, Eric Vargas. El seu segon gol en el dia d'avui, transformant aquesta falta directa. Veurem una repetició. Veiem com amenaça molt bé el llançament. Aquí veiem altra vegada, veiem com ja surt la Lagi. I el Barça Benfica, menú de luxe. Llàstima no poder tenir imatges del compte d'aquesta falta. Brava. Anem a disposar imatges del Sporting Reus, perquè també és l'altre gran partit. El jugador de l'Igualada. Twinton, primer llançament, Sergi Pla. Encara Blai Roca, que desvia la rematada de Pla. Comas. Busca llançament directe, refusa Blai Roca. Bars, ara torpa l'Igualada. La passada bona cap a Jordi Méndez, ha caigut a terra, ha pogut treure la rematada, encara la continuació de la jugada. Gol! Gol de Roger Bars, que també ha marcat a la primera part per l'Igualada. Gest de ràbia. Pedra. Molta pedra, Joan. Per trobar el gol de l'empat, alegria a les graderies de les comes. Veiem la repetició de l'acció. La jugada bona cap a Jordi Méndez. I és que després la toca un jugador, eh? No, la toca, diria... Pel Voltregà. Gerard Rovira, compta. És un contraatac, Adrià Ballart. S'ha trobat amb Alagidets. Compte ara, 2 contra 1. Encara 16 segons, un 2 contra 1. Tom Baliu, la passada que talla. Penal. Compte, ara que sí. L'ha tallat Aleix Moles. Amb els peus hi haurà penal. Ha sortit disparat Blai Roca, perquè no està d'acord amb aquesta decisió, però... Ja veurem la repetició. A posar l'estic a terra. El que passa és que suposem que el que diu és que a l'Aleix posa l'estic a terra. Blai Roca. També Tati Vives, el llançament, el travesser... S'ha mogut. És gol? Doncs gol. Sí. Semblava per un moment que la bola sortia rebotada del travesser, però el míssil ha entrat per l'eix, pel centre de la porteria. Ho celebren els jugadors de l'Igualada. Aquest 3-2, veiem la repetició. Sí, a dalt de tot, eh? El pal posterior de la porteria, no? I ara veiem el 5-4 del Voltregà. La canonada, doncs 3-2, 10 segons pel miracle. Arrisca sense porter, pot recuperar Jordi Méndez, la passada cap a Sergi Pla, ha tallat, compte. Aquí veiem l'acció repetida, eh? Com allarga Clara Cama. Tati Vives, que torna a provar, i gol! El 4-2 per sentenciar del tot aquest partit de nou. Amb els dos d'avui ja sumar 7 gols. La pinya dels jugadors de l'Igualada, que el reforçarà, sens dubte, de cara al partit de la setmana vinent, que han de remuntar un 4-3 contra l'Igualada.